Prevenció de l'obesitat infantil. Són clau per evitar l'excés de pes, seguir una alimentació saludable, 5 racions de fruita i verdura al dia. Fer activitat física diària, 60 minuts al dia. Dormir les hores necessàries, 8 hores cada nit. Proporcioneu als vostres fills una alimentació equilibrada i variada que inclogui 5 àpats diaris. 3 àpats principals, esmorzar, dinar i sopar. 2 àpats complementaris, mos de mig matí i berenar. Les racions han de ser les adequades per als infants, quantitats més petites que les d'una persona adulta. Per esmorzar es recomana pa o cereals, més llet o iogurt, més fruita. A mig matí es recomana entre pa, més aigua. Per dinar es recomana que en cada àpat hi hagi verdura o amanida i fruita. Per berenar es recomana entre pa, més fruita o iogurt. Per sopar es recomana que aquest àpat sigui lleuger. Per sopar, s'ha de seure a taula sense televisió i dedicar el temps que calgui a menjar. Cal consumir diàriament 5 racions de fruita i verdura. 3 peces de fruita més 2 racions de verdura. Quan aneu a comprar, recordeu que la verdura, la fruita i els productes làctics ajuden a créixer amb salut. Procureu que els vostres fills siguin actius, que facin 60 minuts d'activitat física cada dia. Estimuleu-los perquè siguin actius al llarg del dia. Acostumeu-los a caminar, pujar escales, fer excursions, anar en bicicleta, practicar esports, jugar de forma activa, a pilota, a saltar corda. Compartiu amb ells les activitats i els jocs que més els agradin i limiteu-los el temps dedicat a la televisió, la consola o altres jocs sedentaris. Per créixer amb salut i prevenir l'excés de pes, cal potenciar l'activitat física, 60 minuts diaris. Reduir el temps dedicat a la televisió, l'ordinador i els videojocs. Potenciar el consum de fruita i verdura, 5 racions al dia. Reduir el consum de begudes refrescants i sucs ensucrats. Potenciar coccions lleugeres al vapor, a la planxa o al forn. Reduir el consum de plats precuinats. Dormir les hores necessàries. Són clau per evitar l'excés de pes, seguir una alimentació saludable, 5 racions de fruita i verdura al dia. Fer activitat física diària, 60 minuts al dia. Dormir les hores necessàries, 8 hores cada nit. 061, Salut Respon. Canalsalut.gencat.cat, Departament de Salut, Generalitat de Catalunya.